Hola, soc la Ruth, una de les llevadores de l'Hospital del Vendrell, i avui us vull compartir amb totes vosaltres una càpsula de ioga embaràs perquè ho pugueu practicar a casa, pel matí quan us lleveu o abans d'anar a dormir o l'estoneta que tingueu. Necessitareu de material una màrfega o esterilla. Si no teniu a casa, doncs amb una manta també està bé, i un coixí per poder-vos assentar i roba còmoda que no us apreti per fer aquests 20 minutets de ioga embaràs. Et col·loques ben còmode damunt del coixí, tanques els ulls, doblegues les cames, t'asseus en postura còmoda, mans damunt dels genolls, tanques els teus ulls i comences a fer respiracions pel nas, agafant aire pel nas i el treus pel nas també. Agafes aire. I ara col·loques les mans en contacte amb el bebè o la bebè i farem 3 respiracions abdominals. Agafes aire i notes que la panxa va cap a fora i treus l'aire i notes com la panxa va lleugerament cap a dins. Una altra vegada, inhales, exhales. Inhala, exhales. I ara tornes a deixar les mans damunt dels genolls i començarem. Baixes el cap cap a baix i comences a fer cercles amb el cap. Agafant aire quan estàs passant per dalt i el treus quan passes per baix. I a la següent, quan estàs passant per sota, canvies direcció, vas cap a l'altre costat, inhales de dalt, exhales passant per baix. I ara a la següent ens quedem a baix, mires el melic, mirada cap al melic, ombros cauen i et quedes aquí, tot l'occipital ben obert. I relaxes, deixes caure els ombros i ara fas un petit nou amb el cap i puges al centre, estires bé els teus braços en forma de creu, els omoplats es volen tocar i comences a moure els canells, braços ben estirats, ben forts. I canvi. I ara farem tot el moviment del braç, agafant aire a dalt i el traiem a baix. I canvi de sentit. L'últim cop, braços damunt dels genolls i ara braços al costadet del cos, inhales, puges braços, exhales, baixes pel costadet traient l'aire a poquet, una altra vegada, inhales, exhales. I ara inhales, puges,
I exhales, baixant pel davant, passes per davant la cara, per davant del pit i acaricies la teva panxa, el teu bebè, la bebè i inhales. I un últim cop. Deixa els braços damunt dels genolls, fas una respiració. I ara ens traurem el coixí de darrere, trauràs els glutis cap endarrere, que estiguin ben apoyats al terra, col·loques bé i comences agafant aire en un costat i el portes cap a l'altre costat, aquest aire el treus, inhales a un costat, exhales a l'altre. I ara al següent ens quedem al costat en què estigueu, estires bé, no cal pujar molt, sinó 2 glutis del terra i allí on estàs estires. I mirada cap al davant. I ara passes pel davant, acarícies el terra i l'altre costat, estires aquí. I tornes al centre. Ara, mà dreta, genoll esquerre, mà esquerra se'n va cap al darrere, ficarem la mà en forma de copa i torsió. Mirada cap al darrere, es gira tota la panxa des del melic cap endarrere. Respires normal. I canvi cap a l'altre costat, mà esquerra ara genoll dret, mà dreta al darrere i torsió d'aquest costat. Respires normal, mirada cap al darrere. I tornes al centre. Des d'aquí, mans als genolls, recol·loques i començaràs a fer cercles amb el teu cos, agafant aire quan passes pel davant i el treus quan passes pel darrere. Inhales davant, exhala darrere i et mires al melic quan vas pel darrere, inhales al davant. I intentes fer un cercle ben ampli, passant per totes les parts del cos. Com si li estiguessis fent un massatget al bebè, a la bebè. En la següent, quan passes pel darrere, canvies el sentit, vas cap a l'altre costat. Aprofites per estirar bé la teva esquena, tota la teva columna. I ara, a poc, vas tancant el cercle, vas tancant el moviment. Fins a quedar-te al mig. I un cop aquí, respires
Notes encara el moviment intern. I fas una respiració més àmplia. Deixes anar. I ara des d'aquí intentarem anar cap al davant, passarem pel davant i ens col·locarem amb 4 potes. Llavors hem de recordar que els braços han d'estar a l'alçada dels ombros i els genolls han d'estar a l'alçada de les caderes, ni molt obertes ni molt tancades. Les mans estan ben obertes al terra i els ditets poden estar o en ditets o amb empeine, com estigueu més còmodes. T'imagines que hi ha un fil que t'estira cap al davant de la coroneta i que hi ha un fil que t'estira cap al darrere i deixes l'esquena recta, tirada al davant, al centre de la màrfega, i farem la respiració gat i gos. Agafes aire i al treure'l ens anem cap a dins a mirar el melic. I ara agafes aire i obres tot cap a dalt, mirada cap a dalt, treus l'aire i tanques. I cada una al seu ritme vas fent respiració gat i gos, agafes aire, obre i treus l'aire, tanques. Vas fent moviment de la teva columna, estirant-la. I un últim cop, agafes aire i et quedes al centre. Ara recol·loques i el que farem serà aixecarem cama, agafes aire, aixeques la cama i treus l'aire i et mires el melic. Inhala, puges, exhala, baixes. Cada una al seu ritme. Si necessites anar ràpid o necessites fer-ho a poc, escolta el teu cos. Inhales a dalt, exhales. I un últim cop, i deixes la cama i et prepares per l'altre costat. I agafes aire, puges, treus, agafes aire i el treus a baix. I un últim cop, relaxes, separes les teves cames i te'n vas cap al darrere, apoyant glutis als talons i braços ben estirats al davant i apoyes el front a terra. Mous una mica el teu cos i si necessites pots col·locar el front apoyat damunt les teves mans, com estiguis més còmode. Relaxes aquí. Uns segons, deixes anar tot l'aire, tot el pes cap al terra. I ara portes els braços al costadet dels genolls i et vas aixecant. Intentarem anar cap als 4 punts un altre cop. Posarem els ditets marcadets
I ara, amb una inhalació, pujaràs cap a dalt, agafes aire i puges cap, dalt. I primer mous els talons com si estiguessis pujant escales. El que necessitis. Ara 2 talons al terra. Doblegues els 2 talons alhora. Mous una miqueta. Estires. Un altre cop. Et quedes aquí uns instants. I ara fas un pas endavant. I si no t'arriben els peus, les mans al terra, entrellaces els colzes i cap que cau. Et quedes aquí uns instants. Estires les teves cames si pots i el teu cos va cap al davant. I ara doblegues cames i puges poc a poquet cap a dalt, encara amb els ulls tancats, baixes pel davant, acaricies la teva panxa, agafes aire i baixes. Col·locaràs les mans amb la teva panxa, en contacte amb el teu bebè, la teva bebè, separes una mica les teves cames i començaràs a fer cercles. Moure una miqueta la pelvis, descongestionar, si hi ha una mica de tensió, canvi de sentit. Deixar els braços davant, al costat. I ara una mica de moviment lliure, deixes anar. Molt bé, a poc vas parant el moviment. I ara ens prepararem per baixar cap al terra un altre cop. Agafes aire, inhala. I ara exhales, baixes cap baix. I ara, des d'aquí, si veus que no et toquen els talons al terra, haurem de col·locar el coixí. Col·loques el coixí sota els talons. I si t'arriben. Des d'aquí farem 3 ramites, que és braços, mans al terra, i amb una inhalació ens aixecarem cap a dalt. Agafes aire, puges. Important que les mans no se separin del terra. Exhales, baixes. I un altre cop. Inhala, puja. Exhala, baixes. I una altra vegada. Inhala. Exhala. Penseu que les cames han d'estar fortes per de cara al dia del part. Una altra vegada. Inhala. Exhala. I baixes. Des d'aquí, mans al darrere. I ens n'anirem boca amunt, passarem sempre pel costat, mai passeu directament, sempre hem d'anar de costat i mirada cap a dalt, col·loques tot el teu cos al terra, els genolls estan doblegats i has de notar que des del còccix tota la teva columna està apoyada al terra fins a l'occipital. I un cop aquí, mans al costadet del cos i pujarem, farem elevació de la pelvis, agafes aire i puges cap dalt, tot el que tu puguis. Els genolls no s'obren, sinó que han d'estar rectes i mirada cap al melic, barbeta a l'externo. No mogueu pels costats perquè us podeu fer mal i baixarem, farem dinàmic primer, agafes aire, puja, exhala, baixes. Inhala, puja. Exhala, baixes. I ara la següent ens quedem aquí dalt.
Respires normal i aguantes aquí dalt uns segons. Respires normal. Escolta el teu cos, si necessites baixar o si pots aguantar encara uns segons més. I ara, poquet a poquet, vas baixant. I ara t'agafes un genoll, un altre genoll, separes una miqueta i una mica de massatget a la teva esquena. Vas cap a un costat, vas cap a l'altre. I deixes cama i una altra, i ara estires una cama, estires una altra, relaxes un momentet aquí, i ara ens prepararem la música. I ara ens prepararem per fer el relax. Farem 5 minutets de relax, ja que hem treballat una mica, només hem treballat 20 minutets, farem 5 minuts de relax, però sempre hauríeu d'acabar amb una mica de relax. I llavors com ens col·loquem? Ens ficarem un coixí al cap i sempre ens ficarem de costat esquerre, si podem. Si no podem de l'esquerre, del dret. La cama de sota estarà estirada i la cama de dalt estarà doblegada. I així és com farem, com heu de fer el relax quan esteu embarassades, i aquí ens quedarem 5 minutets de relax. Deixant anar tot el vostre cos cap al terra. Deixeu anar. Després d'aquest petit moviment que heu fet, deixeu anar tot el cos cap al terra, deixeu anar la respiració, relaxeu els vostres músculs, intenteu no pensar en res. Abandoneu tot el cos a la terra.
Recordeu que després de cada sessió de ioga intenteu fer 5 minutets de relax, us estireu tal com us he ensenyat, amb alguna música que a vosaltres us agradi o us connecti, intenteu relaxar el cos i la ment i no pensar en res i tenir aquesta estoneta de contacte amb el vostre bebè, la vostra bebè. Passats 5 minuts us podeu incorporar i podem fer un parell de respiracions i ja començar el dia o anar a dormir, el que sigui. Recordeu trobar aquests minutets, aquest espai en el dia en dia amb vosaltres, en aquest moment en què estem passant, per poder connectar amb el vostre bebè, la bebè, i per poder interioritzar aquests exercicis de cara també al moment del part. I recordeu que si voleu, teniu a l'Spotify, si teniu Spotify, hi ha Canela Ru, hi ha tota una llista de reproducció de música de ioga per si la voleu portar de cara al moment del part o així. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat i espero que estigueu totes molt bé.